En aquests 5 minuts que falta per arribar a la una, marxem cap al barri del Port, a tocar més o menys de mar, i és que són els protagonistes d'una bona notícia, línia d'autobusos doncs, que els enllaçarà directament amb l'Hospital Joan 23, de fet, tal com passava fins ara, i l'altra bona notícia, per això els havíem convidat, aquesta ens ha vingut així de sobte d'última hora, eh? La bona notícia també és que aquest cap de setmana celebren les seves festes de barri. Comença doncs un seguit d'entrevistes que farem al matí de Tarragona Ràdio, com hem fet sempre, seguint o donant cobertura al que són això, les festes d'estiu dels barris de Tarragona. Al barri del Port li toca aquest divendres, dissabte i diumenge, no? Adrià Requesens, bon dia. Bon dia. L'Adrià Requesens és una veu ja coneguda d'aquesta casa. Ell és veí del Port i els porta la comunicació. Festes divendres i dissabte. Exacte, divendres i dissabte. Divendres 12 i dissabte 13. Mm-hmm. Comencem per les festes, si et sembla. Comencem per les festes. Doncs aquest any l'associació de veïns ha tornat a preparar un programa de festes de 2 dies, en aquesta ocasió 15 actes, i comencem el divendres per la tarda amb... Tenim un taller de flors d'estiu i un taller d'os per part de l'associació La Muralla, que cada any sempre fan una mica el tret de sortida, no?, de les festes. I també ens ofereixen un refrigeri a les 5 per a tots els assistents. I després, més tard, ens ofereixen l'obra de teatre La Voz a les 5 i mitja, que ja van representar el Teatre Metropol. Se n'ocupa la companyia de teatre La Muralla i és una mica de paròdia sobre el programa de Telecinco. Després tenim a les 6 de la tarda la xocolatada popular, que cada any sempre té bastant èxit, tant per grans com per petits. Es repartiran unes 400 racions de xocolata amb coca. I a les 7 farem un concurs de dibuix infantil que els nens sempre també ho gaudeixen molt. Hi haurà 3 categories, 10 a 3 anys, de 3 a 6, i de 6 a 9 hi haurà premis pels nens. Per tots els participants hi haurà una mica de... o que són llaminadures, i pels guanyadors doncs, es faran uns trofeus que ells sempre senten molt... guanyadors, no?, amb els trofeus. Queda bé posar a l'estanteria de casa. I a la nit, rebella. I a la nit fem rebella a les 11 de la nit amb el grup tarragoní Rumba Escanya. Molt bé. Per cert, tot això on ho feu? Perquè estem parlant del barri del Port, delimitem una miqueta. Els actes on tenen lloc? Els actes tenen cada any tenen com a ubicació al carrer Sant Miquel, davant del que és el magatzem de la colla festiva on tenen els gegants del barri. Molt bé, molt bé. És una mica la seu social, diguem, sí. No? Molt bé. Passem a dissabte. A les 10 ja comenceu amb un concurs molt popular. Sí, ja cada any, com a tradició, es manté el concurs, el que és el concurs de dominó, que és a les 10, i també el concurs de cervesa a les 11. En aquest cas és per als majors de 18 anys i consisteix a prendre un litre de cervesa en el menys temps possible. Un litre en el menor temps possible. Va, bé. Sí, el temps aquí corre importància. Molt bé. Després, a les 11, hi ha al mateix temps una piscina infantil inflables per al que és la canalla, que sempre ho passen molt bé i ho deixen molt, també allà al carrer Sant Miquel. I a les 11 i mitja doncs, hi ha un altre acte que també sempre té molt d'èxit per a tot el barri, no?, que és la sardinada popular, que a tothom li agrada sempre fer una bona sardinada i també es donaran unes 400 racions. Després, a la 1 i mitja, tenim Festa de l'Escuma, que fa tanta calor doncs, que sempre va bé, no?, i ja passant cap a la tarda tindrem 2 actes de dansa i de flamenc a les 7 i a les 8. I després a les 10 fem el sopar popular a la fresca, que enguany, pues, com a novetat, l'associació de veïns oferirà gratuïtament les taules i les cadires i cada un podrà portar el que vulgui. Així com altres anys s'oferia un sopar a preu popular, doncs aquest any cada un pot portar el que vulgui, tindran disponibilitat de taules i cadires i pues, cada un amb la seva colla, amb els seus familiars o amics, poden anar allí i passar la nit amb la rebella, que després es farà a les 11, en aquest cas amb l'orquestra Calypso. Val a dir que tots aquests actes que nosaltres hem repassat així molt ràpidament, però ja ens hem fet la idea del què, eh? Divendres i dissabte. Els actes de la Festa Major del barri del Port els podreu consultar en un blog molt ben distribuït, molt ben portat, molt diàfan, en què hi ha tota la informació, que és tgnbarridelport.blogspot.com. Exacte. I allí sí. Ho trobareu. Ja per acabar un minutet, Adrià, per dir-nos, podrem baixar amb autobús cap al barri del Port aquest cap de setmana ja? Encara no. Bueno, hi ha autobusos, però el que és la línia 23, sí, que connecta amb l'Hospital Joan 23, que és el que el barri demanava per tota la gent gran que hi ha, serà a partir del dia 5 d'agost. Ja teníeu aquesta línia que connectava, la línia 2, des del barri del Port fins a l'Hospital Joan 23, per una remodelació de línies urbanes l'havien tret. Exacte. I la reivindicació ha estat escoltada. Heu dit, home, és que hem de tenir contacte directe amb l'hospital sense haver de fer el canvi, transbordament, i la tindreu, no?, la 23. Us han dit que sí. A partir de quan? A partir del dilluns 5 d'agost.
Val, doncs mira, vindrem a inaugurar-la amb vosaltres. Adrià Recasens, moltes gràcies també per ser tan breu. I felicitats i que vagi molt bé la festa del barri del Port. Molt bé, gràcies a vosaltres.